aquest gran bassal on juguen nens d'ull fosc. Hi ha 3 continents i un llarg passat d'horrors, d'històries d'opressió, profetes... La Asociación Ciudadana Mostra Viva Cinema del Mediterráneo nace con la aspiración de ser un punto de encuentro de las culturas del Mediterráneo en sus múltiples expresiones, y en particular del cine y el audiovisual. La música, la literatura y la gastronomía forman parte también de estas manifestaciones culturales que nos ayudan a ser más sabios y más libres. El símbolo de Mostra Viva Cinema del Mediterráneo es la palmera de la vida en un contexto de brutal agresión contra la cultura. És en aquest context de tormenta, de cassola bullint, que Mostra Viva pretén recuperar i fer possible un lloc de trobada pacífica dels homes i les dones de la cultura, capaços de comprendre la diversitat de les cultures de la Mediterrània i de voler fer entendre que aquesta diversitat és la nostra identitat, i que la tolerància i la capacitat de que l'altre no siga l'enemic és el nostre futur. I sabem que València serà aquesta ciutat centre cultural de referència que somniàvem i seguim somiant i que és possible. Gràcies. M'he sentit mediterrani entre canyars i ones com sirenes amagades, quan en una illa grega llegia Homer tenint davant el cap de l'Èucada des d'on Safo se suïcidà llançant-se a la mar. També quan menjava pol torrat acompanyat d'un vi retzina en un portet blanc i blau de l'Egeu i recordava de sobte uns versos marins de Litis. I quan a Súnion llegia el nom gravat de Lord Byron en una columna de pedra corcada i ens recitava en silenci l'elegia de Carles Riba, «O Súnion, t'evocaré de lluny amb un crit d'alegria». A Istanbul, quan les gavines revolaven pel cel ennuvolat i els altaveus llançaven versicles corànics a l'aire i els carreus xiquets m'oferien cireres madures en mesuretes de paper de diari, m'he sentit mediterrani. Mirant una marina de Sorolla o un jardí de bunyós de Gren, però també menjant una paella amb Joan Fuster a Cullera a la vora del riu Xúquer i recordant uns versos oliosos amb gust a pimentó torrat d'Estellers. M'he sentit mediterrani. M'he sentit mediterrani recitant en Jafaixa, dolç és el riu on dolça és la saliva dels llavis de l'amant. I em sent mediterrani a casa amb els meus, a la vall de la Droga on visc, aquesta vall vella que vull per sempre verda. Jo no és que siga mediterrani, és que me'n sent ser de cor, de cap, de vida, de paraula y de veu. Con el pretexto de una austeridad que tiene un carácter más represor y puritano que económico, como ustedes saben, los supuestos beneficios de la austeridad se basan en un mal manejo de las hojas de cálculo, se nos arrebatan derechos elementales y se nos priva de instrumentos que parecían asentados de cultura y de ocio. Valencia cuenta con una demostrada afición al cine. Sin embargo, la Mostra, que seguía funcionando desde 1980, como también se ha dicho, si bien con repetidos cambios respecto al modelo inicial, cesó sus actividades. Y ahora la Filmoteca, que fue creada en 1985 y que también ha sufrido numerosas transformaciones, corre un serio peligro, así como sus archivos, y otros archivos. Por eso, una iniciativa como esta, nacida a contracorriente de las demoliciones, por así decirlo, merece nuestro aplauso. Estábamos algunas personas en el vestíbulo del Parador del Saler, esperando venir a Valencia, cuando apareció Yves Montand. Era una leyenda viva como hombre, como cantante, como actor. A riesgo de parecer impertinentes, nos quedamos mirándole. Montand se quedó fumando a una cierta distancia. De vez en cuando nos miraba de reojo y sonreía. Se veía que no estábamos mirándole solo a él, sino también evocando sus películas y sus amores,
Edith Piaf, Simone Signoret, Marilyn Monroe. Jo crec que és important també que integrem la producció que hem fet així a València al llarg d'estos 20-25 anys. La idea en principi segurament serà projectar la pel·lícula de Toni Canet, Las alas de la vida. És un documental probablement el més premiat de les pel·lícules valencianes i possiblement com a documental el més premiat dels documentals espanyols. Per a mi molt important i molt interessant, que és el bon amic meu, Pablo Llorens, animador de Plastelina, que des de fa ja molts anys, crec que l'any 96, va guanyar el primer Goya en el Gastropòtens, i després, en els anys 90, també va ganar un segon Goya, o sigui que tenim un realitzador a València que ha guanyat 2 Goyes i prou desconegut en general per al públic en general. A ser possible, tractarem des de la Mostra Viva donar a conèixer al públic en general aquest talent ocult que tenim així a la ciutat. I, bueno, sí que m'agradaria, per supost, que reivindiquem, necessàriament reivindiquem, la televisió pública. Jo vull agrair i pot donar-vos un aplaudiment als companys del sector audiovisual, en aquest cas esteu aquí, de la televisió, i a més esteu aquí assistint des d'internet. Jo crec que l'objectiu fonamental tant de Mostra Viva com de l'Associació Ciutadana com de les jornades del 31 al 3 és posar en primer terme i a l'horitzó des del cor i des de molta gent d'una manera molt general aquestes reivindicacions que no són ni reivindicacions, són simplement afirmacions i convenciments que tenim que posar damunt la taula. I res més. Si algú vol saber quines pel·lícules ha fet Tavernier, després que ho explico. Las diversas formas que os proponemos de colaborar con nuestro proyecto. La primera de ellas sería hacerse socio de la asociación, es decir, formar parte de la misma e intervenir de forma completa en las decisiones que se tomen. Una segunda fórmula sería el apoyo moral, personal o colectivo, institucional o como empresa. Una tercera dimensión sería la colaboración, en este sentido a la persona, institución o empresa que quisiera colaborar, nos pondremos en contacto. Y finalmente existe la posibilidad de hacer una contribución económica, para la cual tenéis tanto el formulario que podéis ver aquí con todos los datos completos, como el número de cuenta que muy amablemente nos ha cedido el Centro de Estudios Rurales y de la Agricultura Internacional hasta que la asociación tenga entidad propia y pueda disponer su propia cuenta corriente. En aquest gran vessal on juguen nens d'ull fort